Comencem la segona part de l'àrtic d'avui i ho fem acompanyades del periodista i escriptor Julià Guillamont, que ha reeditat La ciutat interrompuda, un volum absolutament ambiciós i complet de 500 pàgines, gairebé, que parla de la nostra ciutat, del que va ser, potser també del que és, de com l'hem escrita, de com l'hem llegida. Julià, què tal? Molt bona nit, ben Hola. Trobat. Hola. Escolta, d'entrada et diria que amb això a les mans necessitaria 300 hores més per preparar una entrevista a fons vols dir, 14 hores més per executar l'entrevista i votar-la a terme. Però tenim el temps que tenim i tenim moltes coses per comentar, o sigui que vaig directe al gram, la primera difícil. Des que es va editar aquest llibre, el 2001, fins ara, 18 anys després, què diries que ha canviat essencialment de Barcelona? Ha canviat que, quan va sortir, va ser una de les primeres veus, diguem-ne, crítiques respecte al que havien representat els Jocs Olímpics i les conseqüències dels Jocs Olímpics. I en aquell moment la gent deia, ostres, surt aquest llibre, i després va sortir, en el mateix moment va sortir La inconstrucció del Guerin. Fixa't, aquests dos tios estan en contra, no? O estan, són crítics. Qüestionant-ho. Estan qüestionant-ho, no? I ara això queda ingenu, gairebé, perquè ara ho qüestiona tothom, o ho qüestiona molta gent. En el sector intel·lectual, molt. I en la literatura que s'ha fet en els últims 20 anys, hi ha una literatura molt crítica respecte al que ha sigut Barcelona i la transformació que ha fet Barcelona. Tens una relació, podríem dir, d'amor-odi amb la ciutat? No. Quina relació tens amb Barcelona, doncs? Home, tinc la sensació que jo crec que tenen molts ciutadans de que penses, això és Barcelona, no? En alguns llocs que vas, no? Estàs, no veus ningú que sigui com tu, ni... No ho sé, no? És a dir, que els ciutadans de Barcelona, doncs, han anat desertant d'unes determinades parcel·les, uns determinats barris, uns determinats carrers, i s'han anat refugiant en uns altres, que al seu torn també han anat canviant. Això forma part de la vida de les ciutats, no? Forma part de la vida de les ciutats. Potser, en aquest món global en què vivim, és un procés molt més accelerat i molt més traumàtic i molt més radical. Parlarem avui sobretot d'aquesta ciutat interrompuda, 18 anys després del Julià Guillamont, una crònica personal, un recull de crítica literària, seria difícil de definir, però de moment, Julià, el que intentem definir o acotar, si més no, és la teva biografia professional en menys d'un minut. L'escriptor i crític literari Julià Guillamont ha fet de la ciutat de Barcelona el seu camp de batalla. Periodista en diversos mitjans de comunicació, el seu amor per la literatura el va portar a escriure i a comissariar exposicions de noms com Joan Perucho, Josep Palau i Fabre o Quim Monzó. A més, també s'ha tancat en una petita república urbana a la Moràvia i ha reivindicat Rosa Maria Arquimbau a l'Enigma Arquimbau, i sempre amb la ciutat com a taló de fons. Ara, després de travessar la Riera i portar-nos al barri de la Plata, repassa la Barcelona recent i la que hauria pogut ser amb la reedició de La ciutat interrompuda. I per això avui el rebem a l'Àrtic, on li prometem que no l'interromprem gaire. Tu ets un home de conversa tranquil·la? Molesta molt que t'interrompin? No, sóc bastant pacífic. Ho deixo fer tot. Deixes parlar. La ciutat interrompuda és un assaig, com dèiem, vas publicar fa 18 anys. Ara l'has recuperat, Anagrama el torna a publicar, amb una mena de continuació, un gran novel·loide, que repassa, diguéssim, els últims 15 anys, diguéssim, de ficcions urbanes. Per què ara i per què aquí? Era un atac de nostàlgia recuperar-lo? Era una reivindicació d'allò que es va dir? Era una revisió, una necessitat de repensar? No, el llibre estava exhaurit de feia molt de temps i sempre dèiem l'hem de tornar a fer, amb la Isabel Obiols, d'Anagrama. Però hi havia un problema molt gran, que és que havien passat 15 anys i aquests 15 anys havien passat moltes coses. Aleshores, quan cada vegada que intentava fer la segona part, no, una pila que explicava el que vives d'aquests 15 anns, em desbordava. La pila que se t'anava llarga, no? Sí, em se'n menjava. I jo, per això ha trigat tant. La idea era que hagués sortit abans, diguem. Però crec que ha sortit en un moment molt adequat, perquè ara hi ha molta gent, diguem-ne, que no va viure la primera part, però que sí que ha viscut la segona, i que connecta amb el llibre, que
li representa una descoberta d'un món que desconeixia. Clar, anem per part. La primera part, diguem-ne, 25 anys, que ens porta des de la Barcelona dels anys 70 a la postolímpica, o postmoderna, podríem dir. Ho fa a través de la literatura, però també del còmic, de la fotografia, de l'arquitectura. Què és més gran, Julià, el teu arxiu mental o la quantitat de documents, papers, retalls i llibres que tens al teu despatx? No, bueno, sí, tinc molts retalls i molts llibres, però és que forma part de la meva vida, o sigui, no és una cosa de rata de biblioteca. Són coses que o les he viscudes o les he vist fer els germans grans, no? Perquè, clar, comença a finals dels 70, que jo no circulava pel món cultural, però hi havia la gent que tenia 10 anys més que jo, que sempre ens emmirallàvem, els de la meva generació, i que estaven pendents del que ells feien, no? O sigui, el Quim Monzó, l'Enrique Vilamates, que després van ser amics. Als anys 80 ens vam conèixer, als 90 i tot això, no? Llavors, hi ha una part que sí que és documental, però hi ha una part molt important que és la teva vida, o sigui, que són coses que les has viscut o que les has vist fer, no? Ho dic perquè no només hi ha això, referències vitals, sinó que hi ha el repàs de les altres vides, els bars on es trobaven, les festes que es feien, els llibres que es publicaven, les cròniques, llibres i contextos que parlen de Barcelona. Sembla, per mi, una de les coses més ambicioses que m'ha caigut a les mans sobre què era i com s'ha dibuixat Barcelona. I hem volgut, ja que parlem de Barcelona i ets a la televisió de Barcelona, recuperar com definies aquell llibre quan el vas publicar fa 18 anys. Els llibres que hi ha sobre l'any 70 a mi em deixaven molt, molt sorprès. O sigui, eren uns llibres que no parlaven de cap de les coses que jo associava amb els anys 70. Eren uns llibres on no hi havia bars, els estudis, em refereixo, no hi havia bars, la literatura era una cosa molt lligada a la política, molt lligada al catalanisme, molt lligada a l'antifranquisme, i en canvi doncs, no hi havia bars, la gent, doncs, no, les drogues no existien, no? No existien, perdona... En aquests llibres... Qui és aquest senyor amb corbata que porta el teu nom i cognom? Saps per què anava amb corbata? Sí, perquè... Primera, perquè a mi m'agradaven les corbates, però una cosa molt important, que és que el llibre era una gambarrada en aquell moment. Era un moment en què tothom trobava que Barcelona era fantàstic. I aleshores, de sobte, sorties tu i deies, no, és que resulta que el Vilamates, el Monzó, el Mendoza, tota la llista de gent que no hi estava d'acord i que havia criticat els Jocs Olímpics i tot això. I aleshores, per contrast, totes les coses de presentació les vaig fer molt mudat. Amb el cabell molt curt, amb la corbata, tota aquesta història. Aquí et veiem amb l'Emili Manzano, que des d'aquí saludem a l'Emili. Mira, Emili, per nosaltres és una mica un honor ser aquí fent un programa cultural en aquest mateix espai físic que compartíeu. Tu vas ser col·laborador del Saló de Lectures i, mira, 18 anys després seguim fent Cultura BTV, la qual cosa és prou bon senyal. Però sigui com sigui, en aquell moment parlàveu de la publicació d'aquest llibre, però que també servia d'excusa per parlar d'aquell moment de la ciutat, d'aquella... No sé si sabríem ara, a hores d'ara, en perspectiva, definir aquella contracultura? Van passar moltes coses. La gent té tothom la contracultura al cap, però la contracultura va ser una cosa que va passar sobretot en els últims anys del franquisme i els primers anys de la transició, però que va ser un ens mutant, o sigui, es va transformar molt ràpidament. Per una banda, van aparar o va generar el punk, no? Va haver-hi tot un moviment punk, que era gent que eren antisistema, que tot aquest món hippie doncs, no els agradava, i després va haver-hi els moderns, que els moderns era també una evolució de la, era una evolució de la contracultura, que era dir, no, tot això de fumar porros i això no. El que s'ha de ser és elegant i anar a prendre còctels a les cocteleries. Va haver una època a Barcelona que hi havia moltíssimes cocteleries i on anava tota la gent, no? Hi ha una cosa que és important respecte a això que deia jo fa 20 anys i el que has insinuat tu abans, que és que abans, a diferència d'ara, en alguns aspectes d'ara, la cultura i la vida, diguem-ne, nocturna i tot això està molt vinculada. Això, quan la gent parles de Madrid i de la movida de Madrid, tothom ho té molt clar. Però aquí també passaves, eh? Sorties a la nit i trobaves gent que feia activitats, que feia vídeo, que eren artistes, que escrivien, tal, i molta gent la coneixies de les barres dels bars. Amb la qual cosa, no hi havia la frontera que hi ha ara tan marcada entre la vida professional i l'oci. Això és una cosa que jo crec que és una de les grans transformacions d'aquests anys. El Xavier Mercadeu ens deia, en un reportatge que vam fer aquí a l'Àrtic, deia, a Madrid tenien la movida i nosaltres teníem el meneo,
que és una forma que jo no havia sentit mai, veig que tu tampoc. No, tampoc. I aquí teníem una mena de meneo, no? aquesta escena alternativa, que no era només una alternativitat, no? Que era diferent, això, els moderns, els punks... Jo crec que fins al 85, per això dic, el llibre es diu La ciutat interrompuda, va haver-hi tota una sèrie de coses que es van anar encadenant i que van anar discutint i debatent entre elles, no? Vull dir, hi havia aquest moviment dels hippies, després hi havia una contracultura urbana, després hi havia això, tot aquest moviment de trencar-ho tot i tal, del punk, i després hi havia aquesta cosa dels moderns tot amb corbata i tal. I la interrupció. I la postmodernitat, després va venir tot això, no? I això tenia una seqüència. Llavors hi havia gent barrejada de tot arreu, que tothom feia moltes coses. Hi havia un moment en què hi havia un clima molt creatiu. S'estaven creant indústries culturals, que després moltes d'elles van fracassar, i aleshores tot això tenia una dinàmica pròpia. Què va passar? Que en el moment en què Barcelona va ser designada com a ciutat olímpica, que això va ser el 86... El 1986, diria jo. Aleshores es va canviar la dinàmica, perquè va haver-hi una intervenció molt important del govern de la ciutat i dels organismes públics en la definició del que havia de ser la ciutat. I jo crec que aquí es va produir un tall. Tot aquest món va formiguejar fins a finals dels 90, diguem-ne d'alguna manera, però ja no va tenir ni la potència ni la capacitat, diguem-ne, de crear la imatge de la ciutat que havia tingut en la primera part de la dècada dels 80. Sí, una mica la ciutat postolímpica potser no va afectar del tot bé a l'ecosistema cultural tal com s'entenia fins llavors. Va crear unes dinàmiques noves, que són aquestes que estem vivint ara, d'una ciutat globalitzada, d'una ciutat en la qual hi ha uns fluxos de capital internacional que entren i surten de la ciutat, que compren immobles, que els reformen, que fan hotels, que fan operacions culturals. Després es va canviar l'escala de les intervencions culturals de la ciutat, dels Jocs Olímpics. És a dir, es feien intervencions sempre molt petites, perquè era una ciutat que era pobra, i aleshores tot es feia a unes petites escales, no? Les primeres coses d'urbanisme democràtic que es van fer van ser operacions de microcirurgia al Raval, no? I d'això es va passar a enderrocar barris sencers per fer la Vila Olímpica, no? Llavors, és un canvi d'escala, un canvi de manera d'operar, i un canvi de mecanisme i de forma profunda, econòmica i social i de concepció de ciutat, i hi ha un xoc molt gran. I els escriptors i els creadors el que fan és que en les seves obres ho reflecteixen. Aquí anava, és a dir, tu com a escriptor que ets, com a crític literari que ets també, com creus que es va reflectir, o quan creus que es reflecteix millor la ciutat, literàriament parlant, ara estic parlant d'escriptura? No, Barcelona té una cosa, que és que tothom sempre escriu sobre Barcelona. Tothom sempre. Va haver-hi aquest moment de començament, quan comença el llibre, als 70s, no, perquè el llibre comença un moment que per mi és molt simbòlic, no? Que és el moment en què la gent que era... Agafa el moment en què el Pau Riba, que havia anat a Formentera a fer el hippie... Torna, no? Ens anem a cases de pagès i a Formentera i a Eivissa i tot això, perquè no volem saber res de la ciutat no ens interessa, no? I encara hi ha un moment en què tota aquesta contracultura torna, hi ha molta gent que torna, i llavors hi ha una contracultura urbana. Aquest és el punt de partida de la història. Aleshores, a partir d'aquí hi ha molts moments, no? Jo crec que hi ha un moment molt, molt dolç de la relació dels escriptors amb Barcelona, que és cap a l'any 84, 85, 86, és el moment en què el Monzó publica l'Illa de Maians, que és una illa que vivia a la Barceloneta, que el llibre s'havia de dir Barcelona, s'havia de titular Barcelona, i al final només va ser una part que es va dir Barcelona. És el moment de la Ciutat de los Prodigios de l'Eduardo Mendoza. És a dir, hi ha un moment, jo crec que d'una certa felicitat en la relació dels escriptors amb la ciutat, que després passa avall. Després se'n va. Clar, cites molt a Monzó, el llibre com a referent, has parlat ara també de Mendoza, hi ha Ramon d'Espanya, o Sergi Pàmies, etc. Potser falta una mirada femenina sobre la ciutat? T'has replantejat o vas pensar... És que en aquella època no hi havia gaires escriptores. Aquest fenomen d'ara, que hi ha tantes escriptores com escriptors, és un fenomen d'ara, diguem-ne. Però en els anys 80... i 90 no era tan remarcable. És a dir, qui hi havia? Quan anaves por ahí de copes, qui
et trobaves la Cristina Fernández Cubas, no? Que sempre estava... Les copes, eh? Sí, la Cristina Fernández Cubas formava part del clan aquest, de la gent que sortia a la nit i que tot això, però era un món bastant... Era una mirada bastant masculina. Estem parlant d'aquesta ciutat interrompuda, que es recupera, però hi ha el gran Novaloide, és la segona part, mena d'apèndix que t'ha portat tant de temps, que planteges una mica quins són els grans reptes de la Barcelona o de la literatura, també, feta a Barcelona al segle XXI. Els podríem resumir breument? Això ve perquè al final del llibre vaig voler ser bona persona i vaig dir, tot això pinta malament, però hi ha unes vies de sortida possibles, no? Que és que tots aquests llocs que ara no surten a la literatura, a la Vila Olímpica, als centres comercials, tot això, acabin sortint a la literatura, perquè la gent se'ls faci seus i tal. Pot ser que els escriptors descobreixin aspectes de la ciutat que fins ara no els havia interessat i els introdueixin. Pot ser, és una sèrie de possibilitats. I aleshores el llibre comença, la segona part comença explicant aquestes possibilitats, com s'han complert. I realment s'han complert, han passat totes aquestes coses que jo deia que podrien passar. No? Però no sempre per a bé, diguem. Però han passat i no ha passat massa res, diguem-ne. Aquesta és la qüestió. Aquesta és la conclusió. La síntesi és que, bàsicament, diguem-ne, hi ha tres sentiments, hi ha tres tipus de literatura sobre la ciutat. Una, que no existia l'any 2001, quan es va publicar la primera vegada, que és el que jo dic, la novel·la del model Barcelona, que és aquella novel·la que utilitza Barcelona com un reclam, diguem-ne, de venda, i que és una novel·la que seria l'equivalent del turisme en el món de la literatura. No? La Catedral del Mar, La Sombra del Viento... Fàcil, ben empaquetat. Tota una sèrie de llibres que acaben d'aquest pal. Després hi ha El Plany, i la pataleta, jo dic jo, el plany i la pataleta. El plany és gent que ha viscut una altra cosa i diu, és que abans era millor. O els joves, és a dir, ens van dir que això seria estupendo i ara resulta que no és el que ens van dir, no? I aquest és el plany. I la pataleta és aquesta cosa crítica, aquest tipus de literatura crítica que també ha aparegut, però que és un tipus de literatura crítica molt poc efectiva. És com una pataleta, no? És a dir, ai! No? Però no soluciona res, no arregla res, perquè qui realment ha pres el relleu o qui ha pres la iniciativa, diguem-ne, crítica, han sigut els moviments socials. La literatura ha quedat en un segon pla. Potser ha advertit, potser ha deixat veure, ha dit, doncs, aquí hi ha el mal, però quan es fa un tipus d'intervenció o una reclamació sobre la ciutat i es organitzen moviments, la cultura no té un pes important dintre d'aquests moviments socials alternatius respecte a la ciutat. Clar, tu apuntes, i amb això acabo, última pregunta, que realment a partir de les Olimpíades hi ha una mica de separació entre el que seria l'àmbit cultural i el polític, no? Hi ha un allunyament que no sé... Jo crec que des del 86. No? Des que se sap que Barcelona serà ciutat olímpica. Creus que cada cop s'està fent més gran aquesta distància o ara estem tornant a convergir? Bueno, ja la distància hi és perquè és una constant, diguem-ne, del nostre temps, no? Vull dir que els creadors, i per altra banda crec que és necessari, o sigui, els creadors han de ser creadors i els polítics han de ser polítics i els gestors han de ser gestors, és a dir, està bé que sigui així. El que passa és que hi ha vegades en què hi ha confluències, que hi ha moviments en què ho integren tot, no? I jo crec que en el cas de Barcelona no ha passat això, és a dir, que hi han hagut moltes coses, s'han fet moltes coses, la ciutat en algun moment va semblar que millorava molt, després hi ha hagut crítiques, però els escriptors no han format part del cor, diguem-ne, que ha cantat les excel·lències de la ciutat nascuda dels Jocs Olímpics. És un tema, és un moment per reflexionar-hi. Segurament teniu gairebé 500 pàgines amb índex onomàstic, amb referències concretíssimes, amb fotografies i dibuixos. Vaja, una lectura perfecta per l'estiu, per entendre la nostra ciutat social i culturalment. Gràcies per la mirada crítica i lúcida, Julià Guillamón. Moltes gràcies. I felicitats per aquesta reedició. 18 anys després i així de jove. Gràcies i bona nit.